Jo crec que els canvis que s'incorporen enguany són francament positius perquè per una banda reforcen el paper com a referència per al sector dels professionals, dels programadors, i alhora també manté una capacitat de seduir públics d'ordre molt divers. Sí, el canvi més significatiu del mercat d'enguany és el canvi d'ubicació de l'activitat professional. Ja feia anys que ho pensàvem, però creiem que aquest any ha estat definitiu perquè centra l'atenció en un únic espai on es celebra l'activitat musical, però també l'activitat professional. Creiem que l'Atlàntida és un espai ideal per acollir un esdeveniment com aquest, per fer reunions, per fer jornades, però al mateix temps tenint al costat el que està passant a nivell de música, de producció. El feedback que tenim ara mateix és tremendament positiu, tothom està amb ganes de fer seva aquesta aposta que ha fet el mercat i bé, confiem en que complirem amb el que s'espera d'aquests objectius.